Com cada dia 23 s'ha celebrat l'acte Cap Dona en l'Oblit a l'exterior de la presó del Puig de les Basses, on està empresonada Dolors Bassa. L'objectiu ha estat recordar els 5 mesos d'injustícia que pateixen les polítiques catalanes empresonades o exiliades. En aquesta ocasió, els parlaments s'han complementat amb actuacions castelleres, performance i música. No ens perdonen que insistim en que no només volem la llibertat de les nostres preses i dels nostres presos, sinó que volem construir república. Com puguem, quan puguem, mica en mica si cal, però construir-la no ens ho perdonen. No ens perdonen que siguem tossuts amb les nostres creences i amb les nostres decisions. No ens ho perdonen. Patirem, costarà. Ens està fent anar pel mal camí amb situacions difícils. Però el cert és que la Dolors segueix sent lliure. I és lliure, i la Marta ho és, i la Tamara ho és, i tots i totes ho són, en la mesura que no els han segrestat el pensament, que no els han segrestat la llibertat de poder decidir què volen ser, com volem ser i què volen fer amb les seves vides. La reivindicarem perquè és una dona que es preocupa de si la seva mare es troba malament, de si la seva neta la ve veure. Plora, afortunadament plora perquè hem de plorar també. Però l'hem de reivindicar com a persona que és capdavantera, que és líder, que és dona que ens ensenya i que ens tira endavant moltes de les propostes i de les coses que pensem i que amb ella hem anat construint per tirar endavant en aquest país que volem. No puc deixar d'indignar-me que dones honestes, demòcrates i lluitadores estiguin a la presó perquè volen que el seu país sigui un país lliure, una república independent. I no puc deixar de revoltar-me que 40 anys després de la mort del dictador encara s'utilitzin els mateixos mètodes repressius contra les persones que no pensen igual que el règim. El pare de Marta Rovira, exiliada a Suïssa, s'ha volgut afegir també als parlaments. I podem continuar amb la inhumanitat emprada contra el dret d'expressió dels llaços grocs, malgrat que la fiscal general de l'Estat no hi vegi delicte en treure ni en posar llaços grocs. Sobre això, m'ha agradat el que he llegit a la xarxa, que no és el mateix plantar flors que arrencar-les. No és el mateix fer un dibuix que estripar-lo. No és el mateix construir un castell de sorra que trepitjar-lo. Com no és el mateix posar un llaç groc que arrencar-lo. Aquest diumenge que ve es farà una bicicletada popular que farà els 5 quilòmetres entre Figueres i la presó. La concentració serà a les 6 de la tarda a la plaça de l'Ajuntament amb el lema Pedalem per la Independència. Bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals.